d'estar aquí. Sobretot estic contenta perquè just he començat a connectar amb la gent de l'ICO i per tant em fa molta il·lusió poder encetar aquest cicle de xerrades i presentar una mica la feina que he estat fent. És la primera xerrada científica que faig en català, per tant, perdoneu-me si em falten algunes paraules. Tota la meva carrera professional l'he fet al Regne Unit i ara a Suïssa, per tant sempre he parlat en anglès i per tant potser em falta algun vocabulari. Doncs avui us parlaré sobretot sobre feina que vaig fer pel meu doctorat, però també al final parlaré una mica dels projectes que estem fent ara a l'Institut Ornitològic Suís. Pel doctorat vaig fer aquesta feina en les plantacions de cacau al Camerun, on vam fer servir l'anellament per seguir poblacions d'ocells, i això és una mica el que us explicaré avui. Aquest treball va ser un treball molt col·laboratiu entre molta gent diferent del Camerun, de Glasgow, a Escòcia i també de Portugal. Alguns dels noms estan aquí baix a la diapositiva, però també hi havia molta més gent sense la qual no hagués sigut possible fer aquesta feina. Llavors, primer de tot em vull presentar jo, perquè no em coneixeu, o almenys la majoria no em coneixeu. Aviam. Doncs, tal com ha dit el Xavier, soc de família escocesa i aquesta foto segurament del 95, més o menys, és feta a Escòcia, però als 3 anys vaig anar a viure a Catalunya i vaig estar a Catalunya des dels 3 anys fins als 18 anys, al Baix Montseny. Llavors, als 18 anys, vaig anar a fer la carrera a la Universitat de Glasgow, vaig estudiar zoologia i a l'últim any de la carrera, pel treball de fi de grau, vaig tenir l'oportunitat de fer un projecte sobre com l'urbanització afecta els ocells nidificants. I això em va introduir una mica en el món de l'anellament, del seguiment d'ocells i també em va introduir en aquest món d'estudiar com l'afecta, en general, d'estudiar com l'efecte del canvi d'ús del sòl afecta els ocells, les poblacions d'ocells. El 2018 vaig començar el doctorat i el meu doctorat es va centrar sobre com la gestió de les plantacions de cacau a l'Àfrica Occidental afecta els ocells. Vaig acabar el doctorat el juliol de l'any passat i a l'agost vaig venir a viure aquí a Suïssa. I des de llavors he estat fent un postdoc, també estudiant el canvi d'ús del sòl i el seu efecte sobre els ocells, però en aquest cas centrant-me més en espècies migratòries, que és sobretot el que estudien aquí a l'Institut Suís. Llavors, tal com us he dit, la majoria de la presentació serà sobre la feina que vaig fer pel doctorat i al final de tot us parlaré una mica sobre els projectes de futur. Així com a introducció general, aquest mapa és un mapa de la biodiversitat global. I el que podeu veure, sobretot, és que el nivell més alt de biodiversitat, que és aquest color vermell, es troba al voltant dels tròpics. Llavors podem, sobre d'aquest mapa, posar-hi un mapa dels boscos tropicals del món. I el que podeu veure és que encaixen perfectament. Llavors, la majoria de la biodiversitat del món es troba en boscos tropicals. Però els boscos tropicals s'estan perdent cada any i aquest mapa, que és d'un article de Science del 2018, ensenya les causes principals de pèrdua de bosc entre els anys 2001 i 2015. I sobretot el que podeu veure aquí és que els neotròpics i els tròpics asiàtics domina aquest color vermell, que és l'agricultura industrialitzada, intensiva, a gran escala. I en canvi a l'Àfrica domina aquest color groc, que és una agricultura poc intensiva i de petita escala. I un dels cultius més comuns que es cultiven en aquest tipus de sistema és el cacau. Llavors, el cacau és el cultiu d'exportació amb l'expansió més ràpida global, o sigui, està creixent massivament, i més del 70% del cacau està cultivat a l'Àfrica. El que és interessant sobre el cacau és que es pot cultivar de formes molt diferents, i aquest gràfic del mig il·lustra una mica aquestes diferents formes de cultiu de cacau. Llavors, el gràfic de dalt de tot
podeu veure un cacau que nosaltres li diríem agroforestal, no? Un sistema agroforestal, on el que fa el propietari és agafa una parcel·la de bosc, neteja una mica el sotabosc, treu algun arbre i llavors planta el cacau. I llavors queda per sobre del cacau una capa d'arbres de bosc completa, diguem. Hi ha molta ombra i l'estructura és una mica similar a l'estructura de bosc tropical. Llavors, al mig hi ha com una gestió intermediària, diguem, i al gràfic de baix teniu un cacau intensificat on s'ha anat en una parcel·la de bosc, s'ha tallat completament i s'ha plantat el cacau en ple sol. I cada cop més cada cop més hi ha aquest cacau industrialitzat, no? I això, o sigui, el motiu principal per aquesta gestió més industrialitzada és que la producció o el rendiment a curt termini és més alt. Però el que estem veient és que a llarg termini, si mirem en 20 anys, en 30 anys, de fet, la producció és similar entre els sistemes agroforestals i el cacau industrialitzat perquè les plantacions industrialitzades tenen més problemes de plagues i altres problemes com falta de nutrients en el sòl i diferents coses així. Llavors, a llarg termini la producció segurament és similar, però clar, el que vol la gent és una producció immediata alta i, per tant, en general, s'estan intensificant les plantacions de cacau. Llavors, l'objectiu de la meva tesi, en general, era estudiar la gestió de les plantacions de cacau i quin efecte té sobre els ocells. I quines són les implicacions de cara a la conservació de la biodiversitat i als serveis ecosistèmics. Avui no us parlaré de tot això, us parlaré només d'una part petita. Començaré per parlar-vos una mica sobre el seguiment d'ocells que vam fer en les plantacions de cacau i com ho vam fer. I us ensenyaré moltes fotos maques i serà així entretingut. I llavors, en la segona part, us parlaré una mica sobre alguns resultats de la meva tesi sobre com la gestió del cacau afecta els ocells. Doncs aquestes són les plantacions en les que vam fer el seguiment d'ocells. N'hi ha 32. També hi ha unes parcel·les de bosc tropical. Totes estan al sud del Camerun i el Camerun el teniu aquí en groc al mapa per si no teniu molt clar on queda. El clima és tropical i en general l'hàbitat és bosc tropical. Com que molts segurament no heu estat mai en una plantació de cacau, us ensenyo algunes fotos perquè us pugueu imaginar una mica l'hàbitat. Aquí veieu els arbres de cacau amb les cabosses i el que és interessant aquí és que podeu veure en aquest costat dret un arbre enorme i això és un arbre que queda de quan aquesta parcel·la era bosc. Llavors el propietari va tallar la majoria d'arbres però va deixar alguns arbres. I com us podeu imaginar, aquests arbres de bosc enormes són un hàbitat superimportant per la biodiversitat. Aquí teniu una plantació una mica més industrialitzada, es pot veure que hi ha menys arbres, però igualment queden alguns arbres encara del bosc. I aquí una altra foto on també es veu una mica una estructura com de bosc, diguem, amb diferents nivells de vegetació. El que vam fer en aquestes plantacions és un seguiment d'ocells utilitzant xarxes japoneses. Alguns d'aquí segurament crec que són anelladors i sabeu de què va el tema, però per si de cas no ho teniu molt clar, les xarxes japoneses són unes xarxes molt fines que podeu veure aquí a la foto de la dreta. Les que fèiem servir nosaltres fan 12 metres de llargada i s'obren i llavors els ocells no les veuen molt poc i queden atrapats. Aquí l'ocell aquest que està atrapat aquí té un anell, o sigui és un ocell que ja havíem capturat una vegada i les xarxes no fan mal als ocells, simplement es queden atrapats i llavors no es poden moure i llavors nosaltres traiem els ocells de les xarxes i llavors els portem a l'oficina, diguem, que és la taula aquesta al mig de la plantació i aquí és on fem tota la recol·lecció de dades sobre els ocells.
Llavors, la recol·lecció de dades són moltes coses diverses, incloent dades morfològiques dels ocells, dades sobre l'edat, sobre el sexe, sobre la muda, i també recollíem algunes mostres per fer anàlisi després. Aquí veieu un altre ocell també atrapat dins una xarxa i podeu veure bé que l'ocell està perfectament bé, simplement es queda atrapat i no pot sortir. També volia dir-vos ràpidament que en aquest projecte, amb aquest mateix mètode de xarxes japoneses, no només capturàvem ocells, sinó que de nit també obríem les xarxes per capturar ratpenats. I aquesta feina la portava una noia que també és catalana, que es diu Laura Torrent, i en Diogo, que és de Portugal, i ells han fet, diguem, un projecte equivalent al meu, però amb ratpenats. Doncs l'anellament o el seguiment d'ocells el vam fer en 32 plantacions de cacau entre el 2018 i el 2020, i en cada plantació vam fer 4 sessions de captura. Durant cada sessió de captura obríem 20 xarxes japoneses durant 6 hores, entre les 6 del matí i les 12 del migdia, més o menys. Aquí teniu una mica el resum del que vam capturar, doncs 3.750 individus de 158 espècies, i el nivell de recaptura i 456 recaptures. Això són ocells que després d'anellar-los els hem tornat a capturar una vegada. I això és un nivell de recaptura relativament baix, un 12%, però malgrat això les recaptures sempre són bones perquè ens donen dades demogràfiques sobre els ocells. Aquí teniu les 4 espècies més comunes que vam capturar i preparant aquesta presentació ha sigut divertit perquè he hagut de buscar tots els noms en català perquè no els tenia molt clars. I de fet hi ha algunes espècies que no existeixen noms en català. Per tant, aquestes són les 4 més comunes. Suimanga olivaci és una espècie, és un ocell molt petit, més o menys 8 grams, nectarívor, però també menja insectes. El bulbul verd és el típic ocell dels tròpics africans, es troba per tot arreu, és una espècie frugívora. El blauet nan africà és una mica com el blauet que tenim a Catalunya, però és sobretot insectívor, i la cameròptera, que és un ocell insectívor de sotabosc. I algunes espècies que no són tan comunes, però us les ensenyo perquè són molt maques. Una altra espècie de suimanga, aquesta és la suimanga nan, que és encara més petita, potser 6 grams. Baticelluda, amb aquest ull així vermell, el ciocap gris, el minya blava, estrilda verda, un astor, aquest és l'astor potser més típic també dels tròpics africans, i el monarca del paradís, que és aquest ocell supermaco, que el mascle té la cua superllarga. I ara, per despertar-vos una mica, us faré una... Vam capturar també aquesta espècie i ara sou vosaltres que m'heu de dir quina espècie és. Va, que algú s'atreveixi. A veure si algú que s'atreveix al xat. Va, Xavier, tu mateix. Oriol, va, digues. Jo no m'atreveixo. Ningú? Segur que sí, va. És que, Carina, no ens ho has posat gaire fàcil, Bé, tot i que podria ser fàcil, no ho és. Bueno, no ho sé. Va, jo me la jugo. Mosquiter de passa. Ara m'has fotut un ibèric? No. Bueno, va, ja he fet prou... Sembla un civilàtrix, però... Ja he fet prou el ridícul. Jo diria que és un civilàtrix. Exacte, sí. Que en català és xulaire. Sí, no? Xulaire. Sí. Ok. No fos cas que ara m'haguessis dit l'espècie que tocava i... Exacte, doncs al Camerun aquesta va ser l'única espècie migratòria
o migratòria del Paleàrtic que vam capturar, mosquiter xiulaire, en anglès wood warbler, i, perdoneu, i en vam capturar uns quants individus en les plantacions de cacau del Camerun. I el que va ser curiós és que tots els individus que vam capturar estaven fent la muda. I això va ser interessant perquè, de fet, hi havia molt poques dades sobre la muda d'aquesta espècie durant l'hivern a l'Àfrica. I és interessant perquè, com potser sabeu, quan els ocells fan la muda, canvien les plomes. És un procés energèticament car, perquè han de fer créixer totes les plomes de nou. I, per tant, és interessant que facin això en les plantacions de cacau perquè ens dona una mica la idea de que potser l'hàbitat, almenys per a aquesta espècie, està relativament bé. Aquí us he posat l'enllaç per l'article que vam escriure sobre aquests ocells, si us interessa. I el mapa de la dreta és d'un article del 2018 on van seguir, crec que és un individu d'aquesta espècie amb un geolocalitzador des de Dinamarca. I això és la migració a la tardor, o sigui, això és després de criar a Dinamarca, l'ocell a la tardor fa aquest viatge enorme cap a l'Àfrica de l'Est i després travessa cap a Costa d'Ivori, aquí. I crec que aquí es va acabar la bateria del geolocalitzador o es va caure o alguna cosa i no van poder fer el seguiment de la migració a la primavera. Però el que entenem és que el bitxo baixa a l'Àfrica de l'Est, travessa fins a l'Àfrica de l'Oest i llavors torna a pujar a la primavera. I llavors encaixa més o menys amb el que vam trobar amb nosaltres, que són aquests bitxos aquí al Camerun, que queda més o menys aquí, si veieu el meu ratolí, encaixa més o menys amb aquest mapa del bitxo que van seguir des de Dinamarca. I això era per dir-vos ràpidament que amb tota aquesta feina d'anellament a l'Àfrica, una de les coses que fem i que sempre crec que és important quan es treballa en aquests llocs és fer formació d'anellament per ornitòlegs locals. Com us podeu imaginar, biòlegs joves a l'Àfrica, per ells és molt difícil trobar oportunitats de feina, oportunitats de formació, i llavors si podem fer formació d'aquestes habilitats, diguem, pràctiques, per ells és molt beneficiós. Llavors sempre intentem treballar amb estudiants locals o biòlegs locals i formar-los amb l'anellament dels ocells. I aquí veieu 3 o 4 de les persones amb qui vam treballar. Doncs ara us presentaré una mica els resultats alguns resultats de la meva tesi sobre com la gestió de les plantacions de cacau afecta els ocells. I tot això és a partir de les dades d'anellament que vam recol·lectar. Llavors, per estudiar com la gestió de les plantacions afecta els ocells, vam caracteritzar una mica les plantacions. I la característica principal que vam mesurar és el nivell d'ombra de les plantacions. Llavors, com us he explicat una mica, el nivell d'ombra que es deixa sobre els arbres de cacau és una mica una indicació de com d'intensiva és la gestió o l'agricultura. Llavors, si tu deixes molts arbres, queda un nivell d'ombra molt alt i queda una estructura similar al bosc tropical, llavors és una gestió, diguem, de baixa intensitat. En canvi, si talles tots els arbres, ho considerem una gestió de més alta intensitat. Llavors, per mesurar el nivell d'ombra, fem servir una eina que és més o menys com un pal de selfie enorme. Aquí el podeu veure el Diogo fent-lo servir. Aquí l'estem fent servir com a pal de selfie, però en general el que fèiem és enfocar la càmera cap amunt i fer una foto dels arbres que queden per sobre el cacau. I llavors calcular el percentatge de vegetació que cobreix que queda per sobre dels arbres de cacau. I l'altra característica que vam mesurar en les nostres plantacions és la cobertura de bosc al voltant de les plantacions. Llavors, amb un radi de, crec que eren 4 quilòmetres al voltant de les plantacions, vam mesurar, utilitzant imatges de satèl·lit, la quantitat de bosc dins d'aquest radi.
Aquí teniu dos exemples. A la imatge de l'esquerra teniu unes plantacions que queden a les afores de Yaoundé, que és una gran ciutat. I podeu veure, doncs, en aquestes imatges el negre vol dir que hi ha zero cobertura de bosc i el blanc vol dir que hi ha molta cobertura de bosc. Podeu veure que per aquestes plantacions queden en zones on hi ha molt poc bosc. I, en canvi, la imatge de la dreta són plantacions que estan realment rodejades de bosc. Llavors, el que vaig fer per estudiar l'efecte de la gestió sobre els ocells és agrupar tots els ocells que vam capturar en 6 grups. Els primers 3 són més o menys obvis, doncs, basats en la dieta, insectívors, frugívors i nectarívors. I llavors vaig triar 3 altres grups que són grups característics del bosc tropical o d'hàbitats de bosc tropical. Llavors, espècies de bandada mixta són espècies que formen bandades grans amb moltes espècies diferents i busquen menjar juntes. I això és un comportament típic en els boscos tropicals i es creu que ha evolucionat una mica per evitar o per reduir la depredació i també per compartir informació. Llavors tenim els seguidors de formigues, que també és un grup típic de bosc tropical, i això són espècies que segueixen eixams de formigues i cacen els insectes que espanten les formigues. I en els boscos tropicals hi ha aquests eixams de formigues enormes que passen pel bosc i quan van passant, tots els insectes i això que estan pel bosc surten perquè s'espanten o perquè volen fugir. Llavors els ocells segueixen els eixams i cacen. I llavors, finalment, les espècies forestals, que són espècies que, segons la informació que tenim, estan restringides a hàbitats forestals. Llavors, vaig mirar com l'abundància relativa d'aquests diferents grups varia entre bosc madur, o sigui, selva tropical, cacau amb ombra, és a dir, cacau de baixa intensitat o de sistema agroforestal, i cacau sense ombra, és a dir, cacau intensiu o industrialitzat. I aquí, cada columna en els gràfics és un grup d'aquests que us he explicat i podeu veure el percentatge de la població que forma aquest grup. Llavors, el que podeu veure és que els 3 grups que són, diguem, que estan una mica especialitzats en els hàbitats de bosc tropical, que són els seguidors de formigues, que és la primera columna, les espècies forestals i les espècies de bandada mixta, es troben amb molta més abundància en el bosc madur que en les plantacions de cacau. Però el que podeu veure és que les plantacions, diguem, agroforestals o de baixa intensitat serveixen una mica com a hàbitat intermedi en el sentit de que no tenen tanta abundància com el bosc, però sí que tenen més abundància que les plantacions intensives. Per tant, podríem dir que sí que poden servir una mica d'hàbitat per a aquestes espècies una mica especialitzades. En canvi, hi ha altres grups, com per exemple els frugívors, que fan una mica el contrari i es troben amb menys abundància en el bosc que en les plantacions. I, de fet, es troben amb més abundància en les plantacions sense ombra, aquestes plantacions industrialitzades. I això pot ser pels frugívors perquè en les plantacions industrialitzades el que fan els propietaris és plantar entre els arbres de cacau alguns arbres fruiters, perquè així també poden vendre també la fruita. I llavors potser això pels ocells frugívors és interessant, és beneficiós. Pels insectívors veieu que es troben que són més comuns al bosc que en les plantacions, i pels nectarívors no vam trobar molta diferència. Sembla que no els importa massa si és bosc o si és plantació. Llavors, aquí trobeu els resultats sobre com l'abundància canvia
en funció del bosc al voltant de les plantacions. Això és una mica el que us explicava de si les plantacions estan envoltades d'hàbitats forestals o envoltades d'hàbitats no forestals. I pels insectívors, frugívors, nectarívors i espècies de bandada mixta no vam trobar gaire efecte de la cobertura de bosc, però per als seguidors de formigues i per les espècies forestals veieu que es troben amb molta més abundància en les plantacions que estan envoltades d'hàbitat forestal. Llavors, això una mica el que ens indica és que és important mantenir parcel·les de bosc perquè aquestes espècies forestals o una mica especialitzades, per molt que tu gestionis la plantació d'una manera, si no tens bosc relativament a prop, aquestes espècies no les trobarem. I finalment volia ràpidament dir-vos que en part d'aquest projecte també el que vam mirar és els serveis ecosistèmics que donen els ocells i de fet també els rapenats en les plantacions de cacau. Llavors, aquí vam fer anàlisi molecular de mostres fecals de rapenats i d'ocells i vam buscar en la dieta, en l'anàlisi aquesta de la dieta, vam buscar la plaga principal del cacau, que és un mírid, és el bitxo que queda aquí baix a la imatge. I el gràfic és una mica complicat, però per resumir-ho ràpidament, cada parell de columnes és una espècie, no? Aquí teniu rapenats i aquí teniu ocells. I l'alçada de la columna indica el percentatge d'individus en els quals vam trobar aquest mírid dins de la seva dieta. I el que podeu veure és que hi ha moltíssimes espècies, bàsicament en aquestes plantacions d'ocells i de rapenats que mengen el mírid, és a dir, que mengen la plaga principal del cacau. I llavors, doncs, amb això podem veure que els ocells i els rapenats segurament estan donant un servei ecosistèmic força important en les plantacions de cacau. Ok. Ara, doncs aquí s'acaba una mica el tema de... Bé, no s'acaba el tema del cacau, perquè ara us explicaré també el que estem fent ara. Però això és una mica el que vaig fer durant el meu doctorat i, tal com us he dit, ara estic a l'Institut Ornitològic Suís. Aquest és el logo de l'institut aquí dalt a l'esquerra. I això, us explicaré una mica el que estem fent ara. Llavors, tenim dos projectes principals i el primer és una mica seguir amb la línia aquesta de recerca que vaig fer pel meu doctorat i seguir investigant com podem gestionar les plantacions de cacau de manera beneficiosa pels ocells. En aquest cas, estem treballant a Costa d'Ivori, que és el primer productor mundial de cacau, i ens estem centrant sobretot en els ocells migratoris. Llavors, tal com ha dit el Xavier, moltes espècies migratòries, espècies que tenim a Catalunya, hivernen a Costa d'Ivori. I Costa d'Ivori, quasi tota la superfície és cacau ara. Vull dir, és increïble. El cultiu de cacau ha cobert moltíssima de la superfície de Costa d'Ivori i, per tant, segurament moltes espècies migratòries estan hivernant en plantacions de cacau. Llavors, el que volem investigar és com es poden gestionar aquestes plantacions perquè siguin millors pels ocells migratoris i també, evidentment, pels ocells residents. I llavors tenim un altre projecte que és una mica similar, però més genèric, sobre les amenaces pels ocells migratoris a l'Àfrica. Llavors, com molts potser sabeu, hi ha moltes espècies d'ocells migratoris que estan baixant molt ràpidament en abundància aquí a Europa i no acabem d'entendre molt bé del tot què està passant. I una de les coses que pot ser que estigui passant és que a l'Àfrica hi ha un canvi molt ràpid, una expansió i una intensificació molt ràpida de l'agricultura. I, per tant, aquests ocells migratoris pot ser que cada cop que arriben a l'Àfrica es troben menys i menys hàbitat disponible o un hàbitat de menys bona qualitat. I llavors, això és el segon projecte, diguem, aquí a l'Institut Ornitològic Suís, on estem en diferents llocs
estem mostrejant en diferents llocs de l'Àfrica, intentant entendre com el canvi d'ús del sòl està afectant els ocells migratoris i també sobre quins recursos depenen els ocells migratoris quan marxen d'Europa. I ja està, fins aquí una mica el que us volia presentar. Aquí teniu les meves dades de contacte si voleu, bueno, ara em podeu fer preguntes, però si voleu discutir més i res, passo la paraula al Xavier. Molt bé, moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies. Per mi va només un parell de comentaris. És increïble la diversitat, la riquesa que hi ha en aquests hàbitats, perquè realment 158 espècies és moltíssim. Sí. És moltíssim. I l'altra cosa que volia comentar és, no sé si saps que el TermCat l'any passat va acabar un diccionari dels ocells del món, en col·laboració amb l'ICO, justament. Doncs no. En català podem anomenar tots els ocells del món, ara. Oh, va. Sí, la qual cosa, per això, com abans ho comentaves, és una cosa que... Com es diu? És un llibre o una guia? No, és un recurs online. Si poses Diccionari dels ocells del món en català, ja et sortirà. És del TermCat. I, de fet, aquí va participar el Raül Aimí, que és un col·lega nostre, que treballa a l'ICO, que està també per aquí. Molt bé. Doncs, escolteu, ara hi ha una estona per fer comentaris o preguntes. Els podeu fer a través del xat, que jo el tinc obert, o, com que suposo que no hi haurà, podeu obrir el micròfon i preguntar directament. Hola, Crinan. Hola. Encantat de conèixer-te. Jo sóc l'espavilat del Mosquiter. M'ha semblat que aquest últim potser sí que era un tròquilus, no? Però, bueno, no sé, ja no dic res. Sí, l'últim sí. Aquest sí, Algú és algú. La meva pregunta és, veu recapturar algun ocell europeu? Vull dir, anellat a Europa? No. No? No, però de fet és que al Camerun vam capturar en total 14 individus de mosquiter xiulador i ja està. D'acord. Tots els altres eren locals. Perdent una mica la connexió. Perdó? Estem perdent una mica la teva connexió. Ui, no sé per què. Bueno, potser és culpa meva, però vaja, no ho crec. En tot cas, si pots repetir això últim que has dit. No, només per dir que al Camerun els únics ocells migratoris que vam capturar va ser 14 individus, crec que eren 14, del mosquiter xiulaire, i ja està. Tota la resta eren locals? Tota la resta eren locals, o hi ha algunes espècies que migren dins de l'Àfrica, però crec que al Camerun, crec que hi ha molts migradors que es queden més a la zona, diguem, sud del Sàhara, però no tan sud com al sud del Camerun. Sí, al Sahel, no? Diguem-ne, a la zona del Sahel. Habiten una mica l'hàbitat més de bosc tropical, la majoria. D'acord, molt bé. Gràcies. Comentar una cosa. Acabo de deixar en el xat el link en els dos articles en els dos codis QR que ha mostrat la Crinan. Per tant, si voleu accedir en aquests dos articles que hi havia a la presentació, estan aquí al xat. Us serà més fàcil de copiar, segurament. Bé, més preguntes? Alguna qüestió? Algú vol comentar alguna cosa? Jo potser, Xavi. Soc el Vittorio. Vittorio, endavant. Hola, Crinan, ja ens coneixem. Com va la vida? Molt bé. Doncs jo aquest estiu vam estar a Colòmbia i vam anar a visitar un cafetal ecològic, no? I l'home que no tenia estudis ni de res, de científic, ell havia vist això que deies tu, que les plantacions industrials, monocultiu de cafè, aquí de cafè parlem, que a la llarga tenien més plagues, més coses, que a més esgotaven l'aigua perquè a eliminar el bosc, després al final s'acabaven perdent la font d'aigua, s'acaben les fonts. Ell havia fet un cafetal mantenint arbres que feien ombra sobre els cafès i tal, i una mica la línia aquesta del cacau que dius tu, no? Exacte. A veure si algú acaba fent cas d'això, no? I fent que hi hagi les plantacions de cacau estiguin més integrades en bosc, no? Sí, el cafè i el cacau són molt similars en aquest sentit. Els dos es poden cultivar sota el bosc o també es poden cultivar a ple sol i és una mica la mateixa història.
Però sí, tal com dius tu, jo crec que si tu fas una monocultura tens molta més probabilitat de tenir problemes de plagues, perquè al final una plaga que s'especialitza en cacau en una monocultura, bueno, és que, clar, la població pot créixer superràpid. En canvi, en un cultiu més divers hi ha més depredadors, hi ha més competició, moltes més altres coses que controlen les plagues. Llavors jo crec que és això, a llarg termini. Depèn de com et surt més a compte el cultiu de baixa intensitat, però, clar, per la gent, sobretot els petits propietaris africans, el que volen és maximitzar la producció l'any que ve, no d'aquí 20 anys. I llavors és una història una mica difícil de vendre. Bueno, i també els passava això, que a la llarga els monocultius acabaven no produint i es quedaven sense aigua i acabaven en desastre, diguéssim. Perquè tu explicaria que vol un rendiment instantani, no, diguéssim. Molt bé. Felicitats, Gràcies. Ara hi ha el Carles, que volia parlar. Endavant, Carles. Bona tarda a tothom. Bona tarda, Grinen. D'entrada, felicitar-te per la teva recerca. La veritat és que és un plaer veure treballs així. Nosaltres ja saps que a Catalunya fa molts anys que estem en campanyes d'anellament i crec que coneixem molt bé com funciona la migració per la Mediterrània occidental. I a la primera dècada del 2000 ja vam començar a treballar també una mica amb Marroc, a la zona del nord de l'Àfrica, però al final, clar, jo sempre explico, no? El gran absència de coneixement, el gran gap és què passa un cop els ocells han travessat el Sàhara, no? Comencen a haver-hi els primers estudis, no? Amb geolocalitzadors, però clar, encara estem en una fase molt incipient. Per tant, jo voldria felicitar per aquesta feina perquè jo crec que em dóna la sensació que quan tu deies fer el teu plantejament de tesi doctoral, el fet d'estudiar el civilàtrix que vau trobar segurament va venir una mica afegit, no? Donat que segurament no teníeu plantejat, però són aquestes site studies que venen una mica amb les tesis, la qual cosa demostra que esteu molt al camp i molt a sobre del que va passant i passant és força interessant, perquè estic segur, Grinen, que no havíeu plantejat mai fer coses amb ocells migradors d'Europa. No, totalment. I de fet, clar, jo al principi vam capturar 14 individus, vaig dir, bueno, les dades d'aquests individus seran interessants, però al final són un grapat i no podrem fer-hi res. Llavors vam fer una recerca bibliogràfica i vam trobar que hi havia 0 dades sobre un article de l'any 60 d'un ocell que va trobar fent la muda a l'Àfrica de l'Oest. I llavors, clar, vam dir, bueno, doncs llavors sí que serveix d'alguna cosa trobar aquests, encara que siguin pocs. I ara això també va ser el que ens va motivar ara una mica a centrar-nos més en els ocells migratoris i què és el que fan quan arriben a l'Àfrica Occidental, perquè realment sabem molt poc. Ja, sí. No, segur que aportareu molta llum. Una mica el fil del que es deia abans, el Vittorio sobre els cafetals. Aquí a l'ICO fa un parell d'anys també vam tenir la conferència de Stephen Bailey, que també ens parlava precisament dels cafetals. Una mica molt similar a l'Uteo, no? Com estaven gestionats i fins i tot allà a Colòmbia, abans de travessar el Golf de Mèxic, veien com cafetals amb una bona gestió, més, diguéssim, aquests cafetals més agraris, en el sentit de mantenir arbres i tal, doncs inclús eren més seleccionats pels bitxos abans de migrar pel Golf de Mèxic. Vull dir, per tant, no sé, vés a saber si en un futur, no sé, m'estic imaginant, fins a quin punt aquests, no sé, estratègicament aquests boscos de cacau podrien servir com a punts estratègics d'alimentació poder abans de la migració. No ho sé, però jo crec que tenia un camp amb molt de recorregut i la veritat és que et felicito per la iniciativa. Esperem veure una continuïtat important de la teva recerca, Grinen. Gràcies. Gràcies, Carles. Mira, de fet, al xat hi ha 2 preguntes que van una mica en aquest sentit. Una és del Christopher, que pregunta: el teu estudi mostra que la diversitat pot ajudar a incrementar la productivitat a llarg termini. És fàcil motivar els agricultors a canviar la seva forma de gestionar les seves plantacions? Vale, el Christopher és el meu pare. Que cabró. Em fa preguntes així per... Veig que us coneixeu. Però sí, bueno, no és gens fàcil motivar els agricultors perquè és això,
en ells, en general, el que els interessa és una producció alta ràpidament. I llavors, clar, el més lògic és intensificar l'agricultura, no? Si tenen diners, posen pesticides, herbicides, tallar arbres d'ombra, tot això. I llavors, jo crec que l'única manera de fer això bé és un sistema de... Bueno, no sé exactament com es diu en català. Potser es diu certificació, no sé, on els... Sí, una certificació ecològica o de bones pràctiques, green, el que sigui, sí. Exacte, on els agricultors, doncs, si gestionen la plantació d'una certa manera, puguin rebre més diners pel cacau, perquè ara mateix no hi ha cap incentiu, no hi ha cap motivació econòmica per fer-ho. I ara, de fet, el Smithsonian, que és un institut de recerca ornitològica als Estats Units molt coneguda, ha començat una iniciativa de bird-friendly cafè i també cacau. I llavors és un sistema de certificació on donen una mica un pagament extra als cultivadors que cultiven el cacau i el cafè d'una manera específica. Llavors això a l'Àfrica seria, jo crec que això és la manera de fer-ho, però de moment, a poc a poc i amb els recursos que tenim anem fent. Molt bé. Tenim dues preguntes més. Primer, la Lídia diu: hola, voldria preguntar quin recorregut pot tenir aquest estudi tan interessant pel que fa a la gestió d'aquestes plantacions i que es pugui fer el canvi que aporti millores. Moltes gràcies per la xerrada i el treball. Sí, una mica en la mateixa línia. Sí, és una mica la mateixa línia. El nostre objectiu una mica és trobar un seguit de no sé si normes o alguna així de gestió que puguem dir als propietaris, si feu aquestes coses, sabem que les plantacions seran millor per als ocells, també pels ocells migratoris, i llavors a la llarga la idea és això, que poder incentivitzar això amb alguna mena de suport econòmic, però bé, ara estem en les primeres fases d'identificar quines normes hauríem de triar i exactament una mica això. Això fa uns anys, justament, al Delta de l'Ebre es van aplicar unes mesures agroambientals que estaven subvencionades, o sigui, unes mesures de bona praxis agrícola, que es deien mesures agroambientals, i que es pagava als pagesos, per exemple, perquè mantinguessin els arrossars inundats a l'hivern. Exacte. Molt bé. Sí, és això. Sí, exactament. Escolta, Eugeni, si vols pots obrir el micro i parlar. Sí, se'm veu? No. Bueno, és igual. Perdona, sí, no se'm veu perquè tenia la... Bueno, és igual, se'm sent? Ara sí. Només un petit apunt. Queda molt lluny de l'abast d'aquesta xerrada, però a part de les certificacions hi ha altres mecanismes. Tothom sabem que, per exemple, ara no es pot importar gas ni petroli rus per uns motius obvis. Quan la nostra societat determini que protegir els ocells és una cosa interessant i no s'ha parlat de la quantitat de carboni que fixen les plantacions amb arbres, perquè aquí s'ha parlat només d'ocells, però si hi ha arbres també hi ha carboni fixat. Se podria arribar a un plantejament de dir, escolti, si vostè vol importar cacau cap a Europa, si està en aquestes condicions el pot entrar i si no, li apliquem unes taxes. Vull dir que això està lluny dels nostres àmbits, que ara estem plantejant aquí un estudi científic, però vull dir que d'opcions n'hi ha, no? Falta voluntat política i perquè amb altres coses estan fent. És a dir, estem pagant ara el petroli més car perquè no volem el rus per uns motius lícits, no? Aquests podrien ser uns altres. Sí, totalment. I això del carboni ja hi ha diversos estudis on han calculat la diferència de captura de carboni entre les plantacions agroforestals i les més intensives, i està clar que amb aquests arbres enormes es captura molt més carboni. I també és veritat que crec que ara recentment la Unió Europea ha aprovat una norma on no es pot importar cacau, no sé si és en general aplicat a diferents coses, però cacau de terreny, diguem, novament desforestat. O sigui, en principi estan intentant evitar obrir noves parcel·les o tallar més bosc. I llavors s'està anant una mica en aquesta direcció,
Però també és veritat que aquestes normes són molt difícils de controlar en l'àmbit de l'agricultura a petita escala a l'Àfrica. O sigui, són molts productors que treballen en plantacions molt remotes, a molt petita escala, i en veritat és bastant difícil controlar aquests temes de gestió en aquest àmbit. Llavors, sí, jo he visitat plantacions que en teoria tenen una certificació de no sé què, però en veritat és molt difícil controlar-ho perquè són llocs molt rurals, molt aïllats i sí, és difícil de controlar. Escolta, Crinan, interpreto que l'alta productivitat de les plantacions de cacau més industrials és perquè hi arriba més llum del sol. Sí. I interpreto també que la productivitat sigui igual a llarg termini és perquè s'empobreix el sol més que no pas en els boscos, no és això? Sí, i per les plagues, segurament. Per les plagues, clar. Sí. Per tant, entenc que és una mica difícil convèncer la gent d'això d'una mica del més llargterminisme. Exacte, això és el problema, sí. Sí, perquè la gent és una economia els propietaris d'aquests camps són gent relativament pobra, és una economia del dia a dia. Necessiten diners per pagar l'escola pels fills l'any que ve, no per, jo què sé, comprar-se una casa d'aquí 20 anys. Llavors, clar, és difícil. A més, un lloc on l'esperança de vida m'imagino que també és més baixa, per tant, això del llarg termini és relatiu. Clar, sí. Molt bé. Però nosaltres vam treballar en algunes plantacions de 50 anys, que encara estan produint, però plantacions agroforestals, uns arbres de cacau enormes i segueixen produint cabosses. Vull dir que, clar, si ho penses així, penses, bueno, fas una plantació i els teus fills encara la tindran. Però clar, això és un missatge una mica difícil de vendre. Alguna pregunta més? Hi ha alguna pregunta més? De moment no tenim res al xat. Hi ha algú que vulgui preguntar? Mira, sí. D'acord, Gabriel, quan vulguis. Hola, Crinan. Una pregunta. Suposo que també un factor extra que no deu ajudar és que, clar, a part d'aclarir per produir més ràpid, és que deuen vendre la fusta, no? Sí. I que això també deu ser, clar, és molta pela. Sí. I que això és un altre motiu que deu ser encara fins i tot pitjor, no? Sí, la fusta, o sigui, si talen tot de cop, sí que poden vendre la fusta, però també en general és bastant car talar, perquè necessites motosserres, molts cops no tenen motosserres. Llavors, tampoc, o sigui, però sí que venen la fusta. Però un dels motius interessants per mantenir alguns arbres en les plantacions és que també et serveix una mica de coixí si tens un any de producció dolenta, després pots tallar uns quants arbres i vendre la fusta. I llavors també serveix una mica com a coixí i llavors hi ha algun article on han estudiat una mica això, diguem, el rendiment total d'una plantació si incorpores totes aquestes coses, per exemple, també la fusta, o si tens arbres fruiters, o si tens no sé què, i també una mica ensenyen que en aquestes plantacions agroforestals en total pots treure pots guanyar més diners que si tens una plantació industrialitzada on només tens cacau, perquè si tens un any de cultiu dolent, llavors no tens alternativa. És una mica com tenir els diners al banc, no? Vull dir, si van mal dades, pots tallar 4 arbres i vendre'ls. I la fusta és molt, vull dir que pots guanyar bastant bé la vida venent fusta, si són arbres d'aquests de bosc molt grans. L'altra pregunta era, suposo que pot ser que agafeu molt pocs migrants perquè per al tema que, clar, quan en dèieu hi ha xarxes baixes i que en els llocs on hi ha bosc alguns migradors estan a la part alta o no? Sí. O no hi ha migradors? Ho teniu constatat? Pot ser, però tampoc en vam veure. A part de... Vam veure més sibilàtrics, però a part d'això, poca cosa. I en comparació, per exemple, quan hem fet captura a Senegal o a Costa d'Ivori, allà sí que amb les mateixes xarxes baixes, diguem, sí que hem capturat migradors.
Però fins a un cert punt segur que també ens estem perdent espècies perquè queden més amunt. Molt bé. Molt interessant. Què més? Al xat no hi ha cap pregunta. Si algú vol comentar alguna cosa, que aixequi la mà i obri el micro i pregunti, i si no, doncs donarem per acabada la xerrada. Hi ha alguna qüestió més? No. Doncs escolta'm, no res. Moltíssimes gràcies. Ha sigut un luxe tenir-te per estrenar-les i conferències i esperem veure'ns aviat. I bé, amb tots vosaltres anunciarem degudament a les xarxes i als canals habituals la propera. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins la propera. Tens gràcies i salutacions d'un munt de gent aquí al xat. Vinga, adéu. Adéu.